La picor li ha començat aquest matí. Sí, aquest matí. En quin moment? No li han explicat? Sí, m'ho han explicat. I doncs? Vull sentir-ho amb les seves paraules. Ara li he de tornar a explicar jo? Si us plau. M'ha de jurar que tot el que vegi o escolti no sortirà d'aquí. Ara no li pica. No, ara no pica, no. Només pica quan diu el discurs. Sí, exacte, només pica quan dic el discurs d'investidura. El problema no és la picor. La picor, miri, la podria arribar a aguantar. El problema és que em fa fer unes ganyotes horribles. És que sembla el ninot de la Michelin. O sigui que si ara vostè, doncs, em recepta alguna coseta per la picor, no sé, una pomada o una pastilleta, el que sigui, doncs jo crec que ja està, que ja ho tindríem. Amb la vostra confiança...